Benvinguts i benvingudes de nou a la nostra coctelera cultural de Torrent. Avui eh, farem una connexió telefònica amb la cantant de Jerez, Maria Terremoto, que actuarà el pròxim diumenge 23 d'octubre a l'Auditori de Torrent dins del Festival Flamenc. Per altra banda, parlarem amb José Manuel Almerich, comissari de l'exposició Mestres de la República. Amb tot això i un poquet més, comença Cultura T. Y ya tenemos así a altres a María Terremoto desde Jerez de la Frontera. Así que pasemos a hacer la entrevista en castellano. Bienvenida María y muchísimas gracias por colarte en Cultura T y aceptar nuestra invitación. Gracias a ustedes, encantada de acompañar. Eh, bueno, este año has estado viajando por Dubái, por Colombia, por Estados Unidos, por diferentes eh, festivales flamencos, por todo el territorio nacional. ¿En qué punto se encuentra ahora María Terremoto desde el punto de vista artístico? Pues, a ver, siempre desde el punto de vista de, de una propia no, no es buena. Yo no me suelo juzgar bien nunca, ¿no? Y eres hija de Fernando Terremoto, nieta de Terremoto de Jerez. ¿Cómo se convive con esa herencia? Pues la verdad que yo lo llevo, lo llevo bien, lo intento llevar con respeto, con, con tranquilidad y, y sin precipitarme en nada. Pero yo lo llevo muy bien, la verdad, mi familia me apoya muchísimo y eh, creo que lo estoy defendiendo por lo menos como se merece. Eh, supongo que claro tu familia es un gran referente, ¿no? eh, de, A la hora de, de, de elaborar tus trabajos, ¿pero qué otros referentes artísticos eh, te influyen? Pues en el flamenco, eh, pues tengo muchísimos referentes eh, de mi de mi época, ¿no? Por decirlo así, eh, uno de mis referentes es Estrella Morente, eh, Lola Flores, eh, aunque ya estamos hablando de otra de otro rango. Eh, Lola Flores, eh, Rocío Jurado, eh, tengo muchísimo, Muchísimo referente. Y, en cuanto a otras músicas, eh, también tengo muchos referentes, como Beyoncé, Areta Franklin, Jennifer López. Pues, uh -huh. La verdad que me unieron mucho espejo. Eh, de hecho, en el, podríamos decir que bueno, en el 2016 sacas la huella de mi sentido que es un disco que ha tenido bueno, una aceptación magnífica, con excelentes críticas, que es de puro flamenco, no de un flamenco tradicional y hondo, pero donde también digamos que se notan ¿no? esas influencias y ese como ese aire nuevo. Bueno, en ese disco tampoco se aprecia mucho mis inquietudes musicales, la verdad, porque es un disco completamente flamenco, donde yo quise dejar. Eh, escrito ¿no? lo que es el cante de mi casa, de ahí su nombre, la huella de, de mi sentido. Uh -huh. Y bueno, um, ahora sí que estamos trabajando en cositas muchísimo más frescas uh -huh. y donde yo puedo plasmar un poco más esas inquietudes que tengo como, como música. Uh -huh. Entonces, ¿podríamos decir que dentro de nada habrá un segundo disco? Dentro de poquito, todavía no podemos desde la nada ni decir tiempo ni fecha. Pero bueno, estamos trabajando. Y dice, bueno, es una pregunta que hay que hacer. ¿Qué es para ti el flamenco? Pues para mí el flamenco es, es una manera de, de latir el corazón. Y yo la tengo muy impregnada en, en mis venas y en mi sangre. Y para mí es algo normal de mi, de mi día a día. ¿no? Yo no podría vivir sin, sin mi canto. <laughs> Y como te comentaba al principio, tú que has estado viajando por diferentes lugares y diferentes países, incluso continentes, ¿qué situación crees que vive actualmente el flamenco? ¿Y cómo, la ve, cómo ves que responde el público aquí respecto a otros países, por ejemplo, o a la inversa? Pues la verdad que mm, he estado en varios países del extranjero y donde más me ha impresionado la afición al flamenco fue en Japón, en Tokio. Eh, concretamente en japón hay muchísimo muchísimas ciudades que, que les gusta el flamenco pero especialmente yo creo que en tokio no es donde se concentra la, la mayor parte de, de la población japonesa y donde se concentra el el flamenco mucho más de hecho hay hay tabernas de flamenco que te ponen a cantadores que dices tú pero bueno tú cómo conoces a este hombre si <laughs> sí, esto lo conocemos cuatro lo que nos gusta el flamenco no Ajá. y la verdad que, que se recibe muy bien y se valora muchísimo eh, y cosa que creo que muchas veces aquí el, en nuestra en nuestro nuestro país no pues en algunos casos, no en todos, por supuesto, pero sí que es verdad que, que no se vive igual ni se valora igual simplemente por el hecho de ser algo nuestro, ¿no? De ser algo eh, de nuestra cultura. Y es algo a lo que a lo que deberíamos de, de dedicarle mucho más tiempo y de valorarlo mucho más, porque el flamenco está en, en nuestra cultura desde hace muchísimos años. Además, tú formas parte de esa nueva oleada, ¿no? de cantantes junto con Israel Fernández y otros nombres que forma es parte también incluso últimamente de, de todos los festivales que se han ido celebrando en los, en los últimos años. Eh, disculpa. No, que también decía que al hablar tú de la comparación, no de ese respeto que se tiene al flamenco en el extranjero con el, la situación que vive aquí, justamente ahora vivimos una bueno, una, nueva, una nueva época, no una nueva oleada. Con voces como la tuya, Israel Fernández y otros nombres sí. ¿no? que revitalizan también el género, ¿no? claro. Aparte de los clásicos, claro. Eh, pues la verdad es que sí, que los jóvenes los jóvenes es un punto importante para el flamenco porque yo creo que le, que le aportamos. le aportamos frescura, ¿no? compañeros como como Israel eh, y muchísimo, muchísimos más. Porque además somos eh, personas también que sabemos que vivimos en el siglo en el que vivimos y que hay que, que actualizarse un pelín pa, pa, para poder estar en el, en el punto que cada uno que cada uno busca, ¿no? Pero al final el flamenco siempre es el flamenco, ¿no? Y, y, y hagamos lo que hagamos, vamos a ser flamenco siempre, pero al final también tenemos que aportarle un punto de frescura por edad, por época, y porque si queremos también que los jóvenes fomenten y escuchen un poco el flamenco pues también hay que dárselo un poquito eh, maquillado para que para que ellos entren dentro de este mundo sí hace poco eh, bueno también tenía el gusto de entrevistar a Duquende y también me comentaba lo mismo sí. que tú que el flamenco es el flamenco no y que el flamenco se adapta a todas las músicas ¿no? entonces claro eh, hay que estar en constante movimiento ¿no? y si es músico uh -huh. Exacto. Yo creo que sí y además que si queremos que el flamenco no se quede en la minoría que siempre, que siempre ha estado hay que es eso mismo que tú has dicho que estar en una evolución constante. Y bueno María tú eh, dominas tanto la bulería como el fandango las cantiñas bueno cualquier palo. ¿Con cuál es el que más cómoda te sientes o qué o cuál es el que te supone un mayor reto? Pues mira el que más reto me supone es la seguirilla. Eh, uh -huh. Ya que la seguidilla es un cante que en mi casa ha sido característico por mi abuelo, Terremoto de Jerez, y uh -huh. no importa sea mi abuelo, pero para mí ha sido uno de los grandes seguidilleros de flamenco y, y en, un, en un espejo donde me miro. Uh -huh. Pero le tengo un respeto muy grande porque, porque él lo hacía demasiado bien. Entonces a mí me gusta cantar por seguidilla. Cuando me apetece, cuando digo, hoy me puede coger mi por aquí. Cuando uh -huh. yo la voy a cantar como la que canta una letra por alegría, para mí en este caso, pues prefiero no hacerla. Y con uh -huh. un cante con el que me siento muy, muy bien, muy libre, son con los cantes de levante. Uh -huh. Los tarantos, la taranta, la, la levantica. Ahí me gusta mucho cantar porque puedo jugar mucho con la voz y. Y la verdad que me siento muy gusto. Entonces podríamos decir, bueno, lo que dejas de manifiesto es que el flamenco es pues es, es un género muy rico, ¿no? Y que a la vez de, de bueno de lo bonito que tiene también es muy complejo y que a veces depende de la garganta, ¿no? y de cómo uno mismo se encuentre. Muchísimo, la verdad. El flamenco depende muchísimo del estado anímico de la persona. Y, y para buscar ese duende que tanto se, se habla de ese duende de Flamenco, ¿no? Para que ese duende mmm, venga, hay que tener un motivo siempre para cantar. Y eso mm -hmm. es lo bonito y lo diferente que hace el flamenco eh, grande, ¿no? Entre otras músicas. Y, y como ya, bueno, ni mejor ni peor, simplemente eso, mm -hmm. diferente. Porque hay que buscar esa, ese motivo. Mm -hmm. Pues María, y por último, sí que me gustaría si nos pudieses adelantar o comentar un poquito qué tienes preparado para este domingo, para la actuación aquí en Torrente. Pues nada, en Torrente voy a ofrecer un recital eh, de cante y, y nada, espero que los aficionados de, de Torrente disfruten y, y nosotros vamos a poner todo, todo nuestro corazón y, y a disfrutar. Pues muchísimas gracias María por atendernos y por colarte un ratito aquí en nuestro plató de Cultura T. Muchísimas gracias y te disfrutaremos el domingo 23. Muchas gracias, encantada de estar con ustedes. Y ya tenemos así a José Manuel Almerich, el comisario de la exposición. Mestres de la República. Benvingut i moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres. Què anem a trobar en l'exposició Mestres de, eh, de la República Asia Torrent? Bueno, pues la, Repu la perdona, la <laughs> Mestres de la República eh, és, un recopi és una recopilació d'una part de la nostra història, una part fonamental de la història del poble i de la història, en realitat, de, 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 de l'educació en, en, Espanya. No? Eh, costa d'una sèrie de panels en els quals en un primer panel fem una reflexió de lo que va significar la Constitució de 1931 i els articles més destacats que, que incidien molt en, en diguem, erradicar l'analfabetisme d'este país, que eh, per aquella època estava sobre el 70%, i un estat elegit democràticament en les urnes no podia permetre's avançar si tenia eh, la major part de la gent analfabeta, amb la qual cosa, se va invertir moltíssim en, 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 en corregir eixa, eixa greu deficiència i per supost en l'apertura d'escoles de, de escoles, i se va afrontar una de, les, una de les inversions més grans que s'ha fet en Espanya. No? Es eh, crear o intentar crear, perquè després se va, va ser anul·lat per la guerra, però vora 27.000 escoles. No? Sí. I, i, bueno, I entonces, per una banda, fem una, diguem, un estudi un poc de lo que va significar i revolució a l'escola, que serà un dels temes que tratarà Wilson Ferrus en la seva primera conferència. Uh -huh. Després el segon panell està dedicat a, a mestres i escoles de Torrent, les primeres escoles públiques de Torrent, les primeres escoles graduades, eh, amb els, els mestres, amb els alumnes, que alguns doncs, podrem reconèixer al, algun avi, algun familiar i tal, uh -huh eh, mestres que per una banda ells eh, són els mestres que, li, que els que viure aquest moment, a moment històric, que quan va acabar la guerra tingueren que passar un procés depuratiu. I aquest procés el passaven tots, foren mestres vinculats a l'Església, eh, de dretes o d'esquerres. no? I en aquest procés depuratiu pues, a molts els acusava de, eh, pues això, pues de formar part del Partit Comunista, de simpatitzants, de tal. Eh, moltes vegades eh, acusacions falses, no? sobretot s'incidia molt en la moral. Uh -huh. Quan superaven aquest procés de depuració, eh, aquests mestres pues, podien continuar donant classes. Uh -huh. val? Entonces, ahir n'hi ha una sèrie de mestres que, que els noms mos sonaran a tots perquè alguns col·legis de Torrent tenen noms d'ells, però varen passar una mica sense, sin pena ni glòria, per dir-ho d'alguna forma, no? perquè ells bueno, s'adaptaren. Pues, pues, bueno, jo soc mestre, pues, antes me tocava donar les classes en un, diguem-ne, un pla educatiu eh, molt més pressupostíssim, molt més liberal oh, bé, sí, i, molt sí. més, i molt més eh, en aquest sentit molt més progressista i passen a haver d'adaptar-se pues, a les condicions d'una dictadura que te marca molt com tens que donar les classes. I s'adapten. Però dins d'aixòs mestres que estan en fotografies antigues de les escoles de Torrent i tal, eh fem, o sea, destaquem a dos mestres, dos mestres que foren molt valentes, que ells sí que no varen eh, voler, passar per el filtre depuratiu. O sea, no és es que no volgueren passar, sinó que ells defen defensaren en tot moment la seva innocència perquè acabia's fieren eren mestres que s'havien format en en les primeres, digan, eh les primeres bueno, llicenciatures o diplomatures de magisteri sí. que que comencen a existir en la República y entonces ellos pues donen clases en un, en un sistema que es el, el de la república pero lo dan uh -huh. eh, son son funcionarios eh, guañen la plaza hacia si torrent y no tienen por qué por qué sentirse culpables de res no y si esos mestres van a ser una es eh, consuelo sempere que van a en, en bañeres de mariola i quan va acabar la seva, els seus estudis de magisteri va aprovar l'oposició i tragué la, la seva primera plaça en Torrent i es va quedar a sí, sí. així. L'antic col·legi de Blasco Ibáñez, que és l'actual Lope, de, Lope de Vega. I després eh, Elisa Setier. Elisa Setier era una, una mestra d'una família, filla d'un famós escultor, eh, diguem, d'una família burguesa i acomodada uh -huh. i també va ser de les primeres promocions de mestres ja d'Estudis de la República. Per tant, eh, també el mateix, no? Quan passa el, el procés depuratiu pues, se li acusen de coses que eren, que eren la major uh -huh. part falses. Hem aconseguit els expedients d'aquestes mestres que es podrem veure allí, podrem llegir. Uh -huh. eh, curiosament, a Consol·lo Sant Pere pues, n'hi ha anotacions perquè ahir, pues, parlava o tenia que dirixar Constància l'alcalde, el retor, el uh -huh. jefe de la Falange, etcétera, etcétera y alguns diuen, pues estas es és de armas tomar, o esta dona <laughs> és molt roïna. Vull dir, que eren opinions molt personals que no sí. estaven basades en res objectiu. Uh -huh. I per què dediquem dos panels a elles, perquè elles varen ser les que es varen rebotar. Uh -huh. Hasta el punt de que conseguiren pelear per a que se les reconeguera la sua innocència i quan la aconsegueixen, entonces diuen, no volen seguir. Ser, la se, se, exacte, sí. Se, se, uh -huh. se li uh dona l'opció de reincorporar-se al, al sistema educatiu i ells diuen que no, que en el sistema eh, uh -huh. d'una dictadura no volen continuar i entonces elles ja deixen de ser mestres, però uh -huh. aconsegueixen el que, que, volen. Sí, provar-la, però almenys la seva innocència, no? no? Claro. exactament. eh, després, molt, molt tard, però ja en l'any 75, el cas uh -huh. de Consuelo, per exemple, sí que és readmitida una altra vegada, perquè ella ja ho sol·licita en la democràcia, i, i Elisa Setier donava classes en una acadèmia particular. Con lo cual, les dos, en, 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 durant aquesta època, elles no, sí que ho sol·licita Consuelo posteriorment. Uh -huh. I eh, un últim panel que està dedicat a un tema molt entranyable, que són les colònies escolars. Uh -huh. Les colònies escolars se creen, durant la república, per a refugiar els xiquets que, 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 bueno, que són evacuats dels bombardejos, uh -huh concretamente a Torrent Ren y bien dos, que era el más del Ràfol y el más del Chuche, uh Eren eran dos colonias escolares a venien els xiquets de Madrid que o bé habían quedado órfans uh -huh. o bé habían havien... es pares estaban en el front o se les había destruido la su casa, entonces ellos venen así son acollits que es un tema que parece que la historia repetisca, ¿no? Y uh sí. -huh. esos están al más del chuche, i allí estan, estan, cuidats com en casa. Les mestres no solament fan un paper de mestres, sinó de mestres i de mares. Uh -huh. Fan activitats, estan ben alimentats, estan molt cuidats, fins que ja ve la guerra civil yeah. i una vegada tal, pues, desapareix la colònia uh -huh. i ja d'això sí no se torna a saber res. Uh -huh. Segurament se, se van ser reubicats en famílies torrentines, alguns ja no uh -huh. tornaren a Madrid, i, i bueno, pues un poquet això és la història que, Entonces que podríem contar. podríem dir que l'exposició Reivindica o recupera ¿no?, el papel de la educación dentro de la República y a mes de, de fets como estas escuelas que digo, es tú de, de, y de la figura, de, sobre todo de estos dones. ¿no? Claro, claro. pues posar que... en valor, que sí que me agradaría, sobre todo, que recalcares un poco el valor de, que le dona la República a la educación ¿no? en un país que, como comentabas abans, el analfabetismo era tan acusado. Claro, claro, claro. es que sí. en Espanya, ja dic, era, era una, eh, Espanya era un país rural en un índex d'analfabetisme del 70% en general, en les dones encara major. Eh, incomunicat, eh, amb, amb una dependència total eh, i, un, i un futur per als que vivien, sobretot en l'àmbit rural. I ja la dictadura de Primo de Rivera, Primo de Rivera sí que comença a crear una sèrie d'escoletes rurals disperses. Val? En, en quant a lo que és dotació d'infraestructura, Primo de Rivera, el, la dictadura de, de Primo de Rivera, sí que ha moltes escoles. No tant en la temàtica de l'educació, uh -huh. que és molt religiosa i, és, i, és, i no és en absolut innovadora. I la República continua aquest procés de creació d'escoles rurals, de dur fins a l'últim racó del nostre país escoles. Jo he fet excursions en bicicleta o a peu uh -huh. i m'he trobat escoletes al fons d'un barranc en, en Aldes, que avui dia tenen molt poquets habitants o pràcticament estan abandonats, i allí estava la seva escoleta, i després en una temàtica on la dona tenia un paper fonamental, o sea, la dona, a més de que en l'educació era eh, la paraula mestra era quan mm -hmm. anava a un poble d'estos destinada era clar, poc menys que, que, que una llum per a un poble que pràcticament mm -hmm. viu en la, en la ignorància i en l'aïllament que se potencia también el model de la institució libre de Claro, de la claro. de la moderna. Claro, es que la institució libre d'enseñansa es el model que marca la república, mm. marca el el, el la, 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 la es a seguir mm -hmm. els mètodes métodos de Yo no de bueno, <susurra> més moderns de la Cosíó sí, <susurra> de l'educació, eh pues una sèrie de de requisits, pues els alumnes a l'aire lliure, mm -hmm eh, la, molt lliure, o sigui, sea, que cada professor tenia la llibertat d'agarrar el mètode mon, el Montessori, els sí. mètodes que millor se li adaptaven, no? I sí. <coughs> entonces, si sí, la, la República a, a ixa... Eixa... Luego també fora de micre parlaven del que diem de que en la República i dins del, també del, del, sector educatiu, eh, evidentment eh, hi havia diferents ideologies. A mi m'agradaria que parlaves d'això i que està lligat a les, activitats que aneu a fer no, al voltant de l'exposició per a que la gent eh, comprenga que, eh, que, com comentaves abans, que hi havia professors, que a lo millor eren més de dretes, altres més d'esquerres, però tots eh, haurien de passar aquest procés de, de depuració amb la llei de responsabilitats polítiques i tot. Efectivament. I clar, això durant ja els primers anys del franquisme, però durant la república, clar, era sí. un, un estat... O... claro, o sea, es que diré, vore, la, la República eh, arreplega els professors en mm. actiu anteriors mm. i, i estos s'adapten amb, els nous estudis que marca mm. la Segona República per a poder donar classes. I això és una generació de mestres que s'han que, que hagut actualitzar i adaptar a, sobretot mm. a una escola pública, laica, mixta i gratuïta, que eren els, uh -huh. els, pilars fonamentals. Després venen, com el cas d'Elisa Setier, una generació de professors ja educats en la república, uh -huh. que ja al donar-li als estudis de, de magisteri caràcter universitari, ja fa que passen a un, a un pas superior. No? Uh -huh. I, I a partir d'ahir, pues, doncs, clar, és quan comencen a haver unes noves generacions de, de mestres molt progressistes i molt avançats, que se trunca en, en la guerra, porque en la guerra uh -huh. es tornar enrere, sí. tornar enrere hasta el punto de que si España no es recupera esa situació fins al 78. Uh -huh. Abans ho comentàvem, jo ahir estava llegint que la a agarrar algunes coses, però, però en absolut arriba a ser tan, tan avançada com va ser com la la en la de la República. I a mi... No, no, bueno, no, per el que comentaves del tema dels mestres, per supòs, n'hi havia mestres de dretes i mestres d'esquerres, mm -hmm. i mestres de qualsevol ideologia, sobretot de col·legis religiosos, a Sia Torrent, abans mm -hmm. de l'escola pública, n'hi havia molts col·legis religiosos, entre ells estava Montesión, estava la Puríssima, mm -hmm. estava les Salesianes, que feien una llavor importantíssima eh, en el tema de l'educació als xiquets, no? Mm -hmm. I, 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 a, i a persones adultes, el que passa és es que ho fan institucions religioses com una cosa benèfica, ¿no? claro. però després de la república, digamos, la cultura sí. durant la república es, es, un valor, forma ¿no? part mm -hmm. d'una obligació de l'Estat. I a més sempre se recalca la figura de la mestra perquè és veritat que la dona no? durant l'època republicana adquiri un, un nou paper dins de la societat claro. i que a més a més en, en el paper de la mestra queda com més reflex, reflexat, no?, de, de és una dona independent, una dona que es, es reivindica a si sí mateixa, no? és, important i, de fet, en la memòria queda, no? Sí, sí, queda, queda reflectit. A més, estarem emitint un documental que, que, fa referència a això, a les mestres de la república, com a, com a dones modernes eh, que són, que elles mateixa tenen una llibertat econòmica i uh llibertat... -huh. Eh, el paper de mare mai l'abandonen, però no com una obligació, sinó com una opció Mm -hmm. és la gran diferència respecte a altres situacions. No? Mm -hmm. Entonces, eh, claro, jo te ho comentava abans, no? que aquests mestres que, que aprovaven l'oposició i, i li donaven mm -hmm. la plaça pues, no sé, en, en Vilafranca de, del Cid o en Mosqueruela, en llocs molt apartats, pues, elles s anaven allí, Eh, i, i a una situació en un món rural, analfabet, masclista, eh, a vegades violent, eh, i so, foren molt valentes, foren mm. molt valentes en aquest àmbit. No? I per últim, eh, a banda de que, de les activitats que... Sí, que ara comentem, a, si voleu, al, sí. Al, al voltant de l'exposició, eh, quantes escoles públiques es creen així a Torrent durant aquest període de recorregut? Eh, durant Torrent se'n creen, que recordar, sis escoles noves. Sis escoles? Sí. Mm -hmm. Sis escoles... És, és, una, és una xifra molt important. molt eh, important, perquè estem parlant mm. de sis anys. Clar, clar, clar. O sea, no, ara no tinc exactament el nombre, perquè algunes se creen noves i altres s'adapten perquè pensa que a, fins al moment l'escola estava en cases particulars, en Clar. la banda de dalt, en l'andana, no, mm -hmm. no eren llocs, però la construcció de col·legis nous se'n va fer un en el Vedat també, que encara està, mm -hmm. que és el que ara és la sede de l'associació la, de, de veïns, en mm -hmm. les escoles dels mestres al voltant, el de, el de Blasco Ibáñez, i, i alguns més que s'adapten a instal·lacions que ja n'hi havien, mm -hmm. però sobre sis col·legis. I per que també demà, si voleu que comentem les activitats sí, que es faran, perquè la gent que vulgui vindre mm -hmm. està, per supòs, tota convidada. La inauguració <laughs> la fem, la fem el dia demà. El 18 d'octubre. El d'octubre. Uh -huh. I, I la primera conferència la dona Wilson Ferrus mm -hmm. i la temàtica és la revolució de l'escola. Un poquet parlant de tot això que hem comentat, mm -hmm. no? de, de quin canvi significa en la societat. Després, la segona conferència la dona Salva Císcar. Salva Ciscar és un perso una persona molt coneguda en Torrent. Ella és història or local, és una de les uh -huh. persones que més sap i coneix diguem, la història del nostre poble i, i ell va fer un treball important sobre les colònies, eh, les colònies escolars. Uh -huh. que la colònia número 1 que estava financiada per el govern d'Uruguai estava en el mas del Xutxe, que encara es pot veure, i l'altra estava en el mas del Ràfol. Bueno. Uh -huh. uh -huh. I, la, I el tercer dia, que serà el dijous, la conferència de Carmen Agulló uh -huh. que que, parla, pues, lo que és tot este tema que han comentat sobretot el paper de la dona de i dels mestres, des, i des mestres uh -huh. de, la, de la República. I el dissabte fem una, una excursió a peu a aquell qui vulgui, i si no l'Ajuntament fica a la seva disposició un autobús, que se tracta d'anar caminant per lo que és la ruta del patrimoni hidràulic seguint el barranc uh -huh. de l'Horteta, i podrem veure un poquet el que és el paisatge torrentí fins al pantano uh -huh. i del pantano al mas del Xutxe i ahir farem, bueno, s'inaugurarà un tòtem, és uh -huh. dir, l'any passat se va fer un davant de l'hospital d'aviació mm uh -huh. per a que la gent pugui saber aquest edifici històric, què va significar durant, durant la república i en aquest cas inaugurarem un tòtem davant del, del mas del Xutxe també uh -huh. explicant que el mas, a més de ser un mas una antiga villa romana Posteriorment un mas mitjaval i l'actual iglesia eh, i un, un nucli urbà important eh, que, que pertany a Torrent, però que va arribar a ser independent, doncs, pues, a més, va tenir un paper fonamental durant la república perquè va ser una colonia escolar on estaven refugiats vora 40 xiquets. Uh -huh. I després de la inauguració del tòtem, pues, l'Ajuntament ens convida a armosar aquí a Buiga en, el, en Casa la Curra. És un lloc Trad tradicional i emblemàtic de, del nostre poble mm. Molt bé, doncs moltes gràcies José Manuel per haver vingut ací a Cultura T i a nosaltres els recordem que fins al 26 d'octubre podran gaudir d'aquesta exposició a la sala cívica de l'Antic Mercat Mestres de la República i fins ací la nostra entrevista mm -hmm. Y obríme nuestro racó de recomendaciones literarias. We Portemun Libre en Molte Especial, porque es el último Libre de Almudena Grandes. Todo va a mejorar. Es una novela que se sitúa en un futuro próximo, en el 2040, arranca de una pandemia, y nos parla de la manca de Libertad y, y de cómo sería España si eh, el Matiz funcionamiento que una empresa... Eh, privada. És una història coral de de personatges que a ella Matei li agradava recordar i, de, i dels que li agradava escriure els, eh, els personatges de la resistència y la veritat és que és una lectura com no molt recomanable, però no tan sols aquest llibre de Almudena, podrien dir i, i capales datescanell con el nadal que todos los libres de almudena son recomendables y a mes a mes en los últimos páginas el su eh, el seu compañe, eh, luis garcía montero poeta y, y director del instituto cervantes eh, en conta cómo va a ser ese proceso de elaboración de la novela y qué le va a quedar a él tras la muerte de la su compaña para posar el, el final de la, de la novela Així que els recomanem tot va a mejorar, del a Grandes, i ara sí, abans d'acomiadar-nos, anem a rescatar algunes de les activitats culturals que tindran lloc els pròxims dies a Torrent. Els recordem, en primer lloc, que podran gaudir de l'exposició Mestres de la República fins al 26 d'octubre a la Sala Cívica de l'Antic Mercat. Per altra banda, del 21 al 23, a l'Auditori de Torrent, se celebra el Festival de Flamenc. També tindrà lloc el 21 d'octubre a la Casa de la Dona la presentació del llibre del Zurrón a la mochila de Petra. A més a més, també en el Museu Comarcal el 22 comença un curs de catalogació i conservació d'un tradicional. I també el 23 d'octubre, és a dir, el diumenge, hi haurà una Fira de la Tardor organitzada per Adisto. Amb tot això, eh, nosaltres ens despedim fins al pròxim programa. Moltes gràcies per estar a l'altre costat de les seues pantalles. Fins a... Ens veiem prompte.